mentida. En alguns pobles de la nostra geografia l'esport rei no és ni el futbol, ni el bàsquet, ni tampoc l'hoquei patins. Un cas evident el trobem a les Borges Blanques, a les Garrigues, on cada cap de setmana s'omple el pavelló per veure en acció l'equip de tenis taula, un conjunt que formen un xinès, un anglès i un de Santa Coloma, que viuen plegats en un pis de les Borges, on la vida quotidiana, com veuran, ofereix situacions ben peculiars. Un xinès, un anglès i un de Santa Coloma. Podria semblar un acudit de l'Eugenio, però no té res d'acudit. Són els tres components del Borges Park Grup Vall, el millor equip del tenis taula català. M'encanta aprofitar el temps lliure per tocar la guitarra. De fet, tinc un grup de música a casa meva, a Anglaterra. Disfruto molt tocant la guitarra. Viuen plegats en aquest pis de les Borges, i tot i que s'entrenen 2 vegades al dia, encara els queda temps per a les aficions. Quan aparca la pala de tenis taula, l'Andrew Bagalí agafa la guitarra per emular el grup Oasis. Els concerts abundants en aquesta casa s'han d'interrompre sovint per fer front a les feines domèstiques. Mentre l'Andrew fa bugada, Ubin es decideix a oferir-nos una classe mestra de cuina amb un toc oriental. L'any passat, quan vaig arribar aquí, no era un bon cuiner. Ara, tot i que no em considero un bon cuiner, sí que he millorat. A les Borges no hi ha restaurants de cuina xinesa, per això de tant en tant per menjar en un restaurant xinès m'has cap a Lleida i Mollerussa. Arribats en aquest punt, Ubin decideix revelar-nos el gran secret dels seus avanços culinaris. Aquest llibre em diu quanta sal, quant sucre o quanta salsa he de posar a cada plat. Això millora molt els plats. A la cuina cadascú es fa el seu menú, però és fàcil viure en un mateix pis gent de cultures tan diverses? El més important és com sigui les persones, no? I la veritat és que tant Ubin com Andrew són molt bona gent i ens ho passem molt bé junts. De vegades, doncs sí, les costums són diferents i tot això, però de moment no hem tingut cap problema perquè és que a més, el que més fem és jugar a tenis taula i en això estem els tres d'acord, no? Que és el que més ens agrada. A l'equip li prova això de que visquem tots plegats en un mateix pis, vivim junts i treballem com un equip, però també és important conservar espais per estar sols quan convingui. Fa només uns dies es veien les cares al pavelló de les Borges i avui es tornen a trobar aquest cop davant la consola de videojocs. Ubin fa un partidet de futbol amb el seu compatriota de l'equip de l'Escala, que està una setmana de visita a la capital de les Garrigues. Però què és el que fa que jugadors de primer nivell hagin fet cap a una petita població com les Borges? El tenis taula doncs, acostuma a triomfar a pobles no massa grans, no? Perquè normalment la competència al futbol doncs, fa bastant mal sempre al tenis taula. Convertits ja en 3 borgencs més, Ubin, Andrade i Bagalí passegen pel Parc del Terrall, potser amb el cap posat en una noia xinesa, en guanyar algun torneig, o qui sap, simplement en un grup de música anglès.